Hola, soc l'Oriol Pla i dono una salutació a tots els de la Finestra Digital. Es desperta a tossint com cada matí i s'activa el sensor d'un canari de plàstic que canta melodies italianes dels 70, ulls vermells, bec automàtic, de peu per esmorzar, un trist tros de pa, recorda aquells dies quan prenava gin tònics. Gas a fondo i patapam. Vinc d'una família d'artistes, m'agradaria dir. Els meus pares han fet teatre, han viscut del teatre tota la vida. La meva germana també està ficada al món sobre de maquillatge, també de teatre. I de petit que ho he anat vivint i veient i anant de bolo amb els meus pares en una furgoneta i amb ma germana al costat i hem anat els dos creixent amb això, amb el món de l'espectacle en general. El David és un noi que baixa del poble a Barcelona, a la gran ciutat, per estudiar Belles Arts, bàsicament el que vol ell és independitzar-se, en el sentit d'agafar les regnes de la seva vida i de tenir una miqueta el control, de fer el que ell vol i de viure, no?, una miqueta. I és un xaval que ve amb il·lusions, amb somnis, amb ganes de menjar-se el món i amb un gran sac d'ingenuïtat, cosa que després se li tira una miqueta poder en contra amb la relació amb la Gràcia, que és la senyora gran amb qui ha de conviure en el programa Viure i Conviure, perquè no pot pagar-se un pis tal com estan les coses, no? I ha de compartir pis amb una senyora gran. Has tingut molta sort de venir a parar aquí. Va. Me'l quedo. I el personatge aquest reflexa una miqueta jo crec la joventut d'avui en dia, les ganes de voler-ho fer tot i també de la ingenuïtat que a vegades agafem perquè ens pensem o ens mostren que sembla fàcil, no? Que és com... Bueno, si hi ha molta gent que pot, tu pots. Si ho teniu tot vosaltres. Qui té els pisos? Vosaltres. Qui té les bones feines? Vosaltres. Vols que et digui què tenim nosaltres? Què? Lloguers impossibles, hipoteques a 50 anys, feines precàries i sous que són una puta merda. I tot costa esforç, i això, vens amb somnis, vens amb il·lusions, i te'n dones compte que, dones amb una paret, i fins que no et fots unes quantes hòsties no t'enteres de què va el rotllo, i que el missatge de la pel·lícula jo crec que en general és que la unió fa la força. Sí, sempre hi ha desil·lusions, però jo sempre tinc, m'agrada tenir com un món interior de, tu treballa, tu a lo teu, i si ha d'arribar algú hi arribarà, i si no, doncs no passa res. Que acabes una tenda de campanya fent números per la Cerdanya, doncs genial, perfecte. Si tens la sort poder, en certa manera, de donar-li vida a lo que vols fer i t'hi pots guanyar la vida a sobre, no? És genial. I en aquest sentit, hòsties, alguna, i si alguna no me l'en recordo ara. Ara estic bé, estic content amb el que faig, a més, no sé, estic amb un parell d'amics fotent un espectacle nostre que l'estem creant, una cosa entre música, circ, dansa, teatre, hòstia, i omple molt això, omple molt, i sí que poder la fem, i ens diuen, hòstia, veia cagada que heu fet. Treballar amb el Ventura i la Rosa i l'Amparo i el Santi t'omple, t'embafa de coneixements, de què he après. He après Hosti, és que no sabria dir-te, és que ja... No sé, he après que no tot és el que sembla, que el treball és constant. Clar, és que a mi em van dir, hosti, faràs una pel·lícula amb el Ventura, amb l'Amparo Moreno, amb això, amb la Rosa, tal. Clar, una miqueta t'acollones, no? Però si vas allà amb ganes i tot, orelles així i ulls així. Sí. El que era una cosa molt delicada eren les webcams. És una cosa que també, tot i que hi vam parlar, m'ho vaig trobar una miqueta també un pèl de sobte, no? De cop tenir la càmera aquí i tal. I és complicat perquè és una finestra cap a l'espectador, no? Un contacte directe.
del personatge protagonista a la gent, no, l'espectador. Però clar, és complicat, no? Perquè també és el germà i també ja ho encarant tot des d'una delicadesa i des d'un fora barreres, no? Ei, et vull explicar això i tal, és que mira com em sento, és que no sé què, una miqueta també naïf en aquest sentit que ens passa amb la gent que estimem molt, no? Animals és una pel·lícula, podríem dir, de drama i ciència-ficció. És un projecte arriscat, però bonic, cuidat, i per mi Animals va ser una cosa que vam estar rodant durant molt de temps i al final després ho veus en 1 hora i mitja i és completament diferent. I Animals va ser un viatge al·lucinant. Vull dir, vaig aprendre el que no està escrit. Anava amb una idea i vaig sortir d'allà totalment, no sé, amb altres nocions del món, no? Sí, la primera pel·lícula d'Animals va ser un verbena, un coneixement i una experiència al·lucinant. Aquesta també, perquè era totalment diferent. Però Animals, a més també era la primera pel·lícula del director, que és el Marcel Forés, del projecte Òpera Prima d'Escàndalo Films, que és genial, donar-li oportunitat a gent que té talent, donar-li, ei, nois, voleu fer una pel·lícula? Doncs va, nosaltres us ajudem, simplement posa-li el cor, no? I la gent li ha donat el cor, i a més és una pel·lícula en què han intervingut actors anglesos molt bons, genials. De fet està entre l'Augustus Puru i el Dimitri Leónidas, que són excepcionals, a més unes persones genials. Està també el Martin Freeman, que d'aquí poc estrenarà el Hobbit. Al·lucinant, una passada. Why do you want to kill me? Is it because of the new friend you have? Oh. I love you, buddy. Jo també t'estimo, tio. Recomanar la pel·lícula, dic que és una pel·lícula... Veniu a veure-la, és una comèdia de bon rotllo, per passar-s'ho bé, i que passa molt bé, i que es pot anar a veure amb tothom, amb família, amb tot, i llegiu entre línies i veieu la crítica, que també la fot.